Avui hem sabut que un cop més el Tribunal Constitucional ha estat incapaç d'arribar a un acord i emetre una sentència sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. No és el primer cop que això passa. Els magistrats porten així més de 3 anys i mig. Hem mantingut la calma. Hem mantingut la calma i la serenitat durant tot aquest temps i la mantindrem. Hem treballat amb tranquil·litat i fermesa i seguirem treballant. I hem manifestat en tot moment el respecte a l'alt tribunal i també el nostre dret a discrepar i a mantenir la nostra convicció i la nostra afirmació de la plena constitucionalitat de l'Estatut. I no hem deixat de desplegar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, convençuts que és el millor per Catalunya i perquè és, a més, la nostra obligació. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya porta en vigor 1.346 dies, amb total normalitat. Ha permès eixamplar l'autogovern de Catalunya i, en contra del que deien els que l'han impugnat, no ha trencat Espanya. L'estem desplegant amb intensitat, servint els interessos dels catalans i catalanes i desenvolupant el pacte polític entre les institucions catalanes i espanyoles que els ciutadans van referendar. Per això, el procés de discussió de la sentència no és normal i és vist amb recel. I és comprensible el sentiment de fatiga que aquest llarg procés i la seva incertesa provoquen en l'opinió pública catalana. Amb tot el respecte institucional, potser ha arribat el moment de dir que ni Catalunya ni Espanya han de suportar una nova fase de desgast i descrèdit d'una de les institucions més rellevants del nostre sistema polític. El Tribunal Constitucional hauria de reflexionar sobre si, amb la seva composició actual, està en condicions de treballar amb la normalitat i la serenor que la seva alta funció reclama. Cal recordar la situació anòmala del Tribunal Constitucional pel que fa a la seva composició i el bloqueig de la seva renovació quan 4 dels seus membres ja fa molt de temps que han culminat el seu mandat. El Tribunal Constitucional hauria de reconèixer també el fet que si després de més de 3 anys i mig ha estat incapaç de dictaminar sobre la seva inconstitucionalitat, potser ja ha arribat el moment de dir que l'Estatut és senzillament constitucional, com així creiem els que el vàrem aprovar, institucions i ciutadans. El Tribunal Constitucional hauria de veure també si, per respecte a la seva responsabilitat en l'equilibri institucional de l'estat de dret, ha arribat el moment d'obrir una nova etapa. La renovació del Tribunal Constitucional és avui inexcusable. Finalment, en aquest mateix sentit, m'adreçaré al president del govern espanyol i al líder del Partit Popular per exigir-los que impulsin la renovació immediata del Tribunal Constitucional per tal de permetre que desenvolupi amb normalitat les seves funcions.